No hem volgut prendre una mesura massiva, com s'ha fet a altres llocs, amb pantalles infraroges, que molts de nosaltres segurament en alguna ocasió ens han pres la temperatura i ni ens n'hem enterat, perquè ho fan massivament. No és cap mesura massiva, és una mesura de permissivitat per part de l'usuari, si s'ho deixa fer, i si és el cas que té la temperatura corporal alta, li oferirem la possibilitat de que sigui atès telefònicament per un agent sanitari perquè li doni els consells oportuns. I tampoc podrem prohibir a ningú que entri a la població, perquè ja us he dit abans que els drets fonamentals i les llibertats individuals de cadascú és cadascú qui ho ha de decidir. El nostre interès és que la gent sigui responsable de que si es detecta un augment de temperatura és un problema primer per ell i després per la comunitat. I per nosaltres això és bàsic. Ho ha estat fins ara, tenim molt bons resultats pel que fa a la crisi sanitària i voldríem que tothom qui vingui amb màxima tranquil·litat i seguretat en allò que nosaltres li puguem oferir. D'1,5 metres a 6 metres del rompent, després a parasol són entre 3 i 4, esport del col·lectiu no es pot jugar, d'individual sí, mentre siguin 2 persones, un i un, i sempre que sigui aquí dalt. Vale? Si avisem una o dues vegades, a la tercera directament a policia. Et diu el nivell d'aforament i et recomana a altres llocs on anar si l'aforament supera el que legalment està permès. Clar, el vigilant recomana i diu que no entrin més persones per tal d'evitar el que hem vist aquests dies, per exemple a Barcelona, on es van haver de tancar platges per un excés d'aforament, que això és el que volem evitar precisament aquí a Tossa.